França és un país de la Unió Europea i fa frontera amb Espanya, Itàlia, Àustria i Alemanya. França té uns 67,39 milions d'habitants. Les ciutats més importants són Strasbourg, Lille, Lyon, Bordeaux, Nantes, Toulouse, Rennes, Montpellier. La seva capital és París. Els fets històrics més importants en la història d'aquest país són França, la Revolució Francesa de 1789, un fet molt important amb el qual comença l'època moderna. Volem destacar com a animal característic de França el visó europeu, Musculo lutreola. Normalment estan a rierols del bosc on cacen ratolins de camp, granotes, peixos, crustacis i diversos insectes. Volem que vingueu al nostre país perquè té molta fauna i paisatges molt bonics i els animals divertits com el visó europeu. Hola, per anar de viatge a França tardaràs en avió 1 hora i 50 minuts, que costarà 59 euros d'anar i tornar. Una setmana a l'hotel per una persona costarà en total 215 euros. A l'hotel no hi ha restaurants, però al voltant d'ell sí. Os proponemos ir a un restaurante muy económico, Patis. De primero hay sopa de cebolla o queso fundido. De segundo hay pollo al vino o pato confitado. Y para los postres hay crepes y macarons. El precio del menú es 25,30 por persona. Louis Bourgeois va néixer i es va criar a França, però va passar la major part de la seva carrera artística a Nova York. Agustí René Rodin, París, 12 de novembre de 1840, Meudon, 17 de novembre de 1917. Sabrina Viola és una artista francesa de pintures la qual s'ha establit a nivell nacional i al Regne Unit. L'appel Tour Eiffel est une date de construction 7829, célébrant la centenaire de la Révolution française. Au revoir. Hello, Griezmann. Hi, How are you? I'm fine, thanks. And you? I'm fine. How many goals you scored in your career? I have scored 124 goals. That's awesome. Thanks. Have got any children? Yes, I have 2 children. What is their names? Their names are Amo, Alba, and Mia. Good names. Thanks. How old are you? I'm fine, 27 years old. What do you recommend visiting France? I recommend the Tour Eiffel. It's so cool. Oh, cool. And thanks you for coming by. Bye. El dia 7 de febrer fan una ruta benèfica per Save the Children. Anem de França a Tàrrega. Sortirem de Toulouse a les 5, tardarem 18 hores i 31 minuts en bicicleta i arribarem a Tàrrega a les 11:31 minuts. Durant la ruta pararem al restaurant Uxeburs a les 2:23 a menjar una pizza a les 6:40. Pararem a la cafeteria Xocolata i ja fins a arribar no parem.